Cinta automàtica al voltant de la màquina de segellat. Apte per a caixa quadrada, contenidor de rectangle, contenidor rodó, contenidor de cor, ampolla ovalada, pot d'Okagun. Aplicació ampolla, llauna, pot, envàs de plàstic, envàs de metall, envàs de vidre. Màquina amb corró de pressió de silicona alimentària, bona resistència al desgast. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i canviar ràpidament.